Què t'està semblant aquesta caminada? A veure, per a mi és impressionant, gaudís molt perquè, a part de contactar en el paisatge, en el meravellós Montsant, però sobretot en la gent. Sobretot és fer realitat un projecte de Països Catalans i trobar-nos gent que venim de tot arreu i tenim un sentiment comú d'estima i de consciència de Països Catalans. Per a mi això m'entusiasma. A veure, aquestes trobades jo crec que també l'essència són aquesta, no? Enfortir els llaços a nivell de Països Catalans. Però també, bueno, pues, com ho podem treballar, no? Com podem, no sé, jo estic molt satisfet de la trobada, però com has valorat tu també la trobada? Jo penso que estem en un moment com a cultura, com a nació, com a llengua, molt crític, segurament mai ho havíem estat tant en els últims segles, i comença a haver una certa consciència però no suficient, i a vegades no és per ser negatiu, però per mirar una mica la realitat de cara. Si no fem algun revulsiu, la sensació que estem tenint molts és que la criatura se'ns està morint als braços. Està havent-hi una ofensiva molt forta per part de la política, aquesta política que no sap estimar la diversitat, que la vol assimilar i extingir, cosa que jo humanament em costa molt d'entendre, però ho estan fent, com si necessitessin exterminar-nos per poder ser ells, quan ells ja són. No? I dius, bueno, jo això no ho puc entendre, però ja que és, i que se li suma que estem en un moment planetari de grans moviments migratoris i que malauradament aquí molta gent opta per integrar-se amb una llengua que és la que està, diguéssim, desplaçant a la nostra, tot això junt també amb que l'actitud dels catalanoparlants de vegades és poc ferma, poc conscient, tot això junt és el que ens està portant a la desaparició. I això, no perquè en el nostre entorn parlem una mica català, no? En 2 o 3 generacions ja veurem si queda com queda. No? Llavors, davant d'això hem de reaccionar. I per mi justament el camí dels Països Catalans, des de la vivència, des de la coneixença, des de fer vincles amb gent de totes les comarques del voltant de l'Horta, de les comarques d'Alacant, del Principat, vull dir, no? Que aquesta riquesa de comarques i de vincles, no? Jo m'agrada imaginar-me els Països Catalans com una aranya de ratlles que va fent relacions i vincles. I per mi això és una esperança perquè puguem revifar la nostra cultura, la nostra llengua, i d'aquí uns anys dir, ostres, a mi m'anima moltíssim, jo tinc esperança, però aquesta esperança per mi fan falta eines com aquesta, si no, de desig sol no ens en sortirem. Molta gent. Sí, no, estem en la mateixa... Aquesta per mi seria una gran aportació del camí, no? I amb ganes d'anar-ho fent, d'anar-ho tirant endavant. Totalment. Doncs vinga, anem a fer camí? Anem a fer camí. Som-hi.